Bona nit. Terrassa rebrà 225.000 euros dels pressupostos generals de l'Estat. La xifra ha baixat fins a un 95% respecte a aquest any. Al Vallès Occidental, l'aportació estatal serà de 5,4 milions, un 39% menys que no pas el 2013. Com sempre, a aquesta hora fem ara un ràpid repàs al sumari i comencem. L'alcalde torna a reclamar la gratuïtat del peatge de les Fonts. Jordi Ballart considera injust no incloure aquesta barrera en la rebaixa de peatges anunciada pel govern de la Generalitat. L'atur manté la tendència a l'alça i creix en 130 persones a Terrassa. El 30 de setembre hi havia a la ciutat poc menys de 23.500 desocupats, amb un increment del 0,6% respecte a l'agost. La taxa d'atur és del 20,66%. La Policia Nacional celebra el seu patró amb la distinció de 7 agents. L'inspector en cap de la comissaria de la Policia Nacional, Patricio Francisco García, ha fet repàs de l'actuació del cos en l'últim any. El Terrassa buscarà aquest diumenge continuar la ratxa de victòries a la Lliga. De guanyar la Gramenet en sumaria 4 de consecutives. Això sí, Miqui Carrillo comptarà amb importants baixes a la línia defensiva, ja que no podrà alinear ni Edile lesionat ni Pere Sagarra sancionat. Al bloc d'esports, però, també coneixerem els objectius del patinador Llorenç Álvarez després de guanyar la medalla de plata a l'Europeu Júnior. Els pressupostos generals de l'Estat destinaran a Terrassa 225.000 euros. Es tracta d'una xifra molt més baixa que no pas la d'aquest any. La major part d'aquests diners serviran per continuar la rehabilitació de les esglésies de Sant Pere. 220.000 euros per continuar la rehabilitació del conjunt monumental de les esglésies de Sant Pere i 5.000 euros més per a la B40, tram Terrassa-Granollers. Són les dues vegades que apareix la ciutat als pressupostos generals de l'Estat per al 2014 de manera explícita. Així, l'assignació per a Terrassa dels comptes de Madrid és de 225.000 euros, gairebé un 95% menys que el 2013. Llavors, la inversió a la ciutat s'enfilava fins als 4.266.000 euros. L'any passat, els comptes de l'Estat figuraven partides pels dos mateixos conceptes. Es van destinar 3,8 milions d'euros per executar 6 quilòmetres entre Olesa i Viladecavalls de la B40 i 10.000 euros més pel futur tram Terrassa-Granollers del mateix eix viari. Les esglésies es van endur el 2013 456.000 euros. La participació que li tocaria l'Ajuntament dels impostos de l'Estat tampoc està definida. A la comarca, els comptes assignen una mica més de 5,4 milions d'euros, els 220.000 de les esglésies, els 5.000 de la B40 i 5,2 milions per a la connexió de la A2 amb l'AP7 a l'alçada de Castellbisbal i el Papiol. És un 39% menys respecte a les previsions del mateix govern central de l'any passat. Rodalies de Renfe s'emporta 26 milions d'euros, 6 per a Foment i 20 per a Adif, però és una partida global que no explica com repercutirà sobre el territori. En total, els pressupostos generals de l'Estat per al 2014 destinen a Catalunya 944,42 milions d'euros, un 25% menys que en l'exercici anterior. Doncs el Partit dels Socialistes de Catalunya a Terrassa no ha estalviat crítiques a aquests pressupostos. L'agrupació local considera que els comptes consolidaran les retallades i també l'empobriment de bona part de la població. Per a l'agrupació socialista local, aquests pressupostos generals de l'Estat no es poden qualificar com els de la recuperació, sinó com els comptes que consoliden una situació d'empobriment de la majoria de la població i de la continuació de les retallades. De cap manera podem admetre, i pensem que és una indecència, presentar uns pressupostos com els pressupostos de la sortida de la crisi, quan en realitat són uns pressupostos de la consolidació de les retallades i doncs, el desbaratament de l'estat del benestar. Jo penso que això és el que la societat i la ciutadania
veurà. Els socialistes afirmen que a la pràctica 9 milions de pensionistes veuran incrementada la seva prestació en 1 euro al mes, mentre que els preus pujaran un 1,5% al 2014. Afegeixen que els treballadors també perdran poder adquisitiu. El PSC local posa en quarantena les previsions de creixement del 0,7% perquè les inversions que han de ser el motor de l'economia productiva es redueixen i remarquen que el mateix govern central reconeix que l'atur no baixarà del 25%. Segons Vega, aquests són els pressupostos de la desigualtat perquè es redueixen les partides socials, del confrontament territorial pel tracte que rep Catalunya i també de la recentralització de competències. Els expliquem ara que l'alcalde de Terrassa ha tornat a reclamar que el peatge de les Fonts sigui gratuït. Una reivindicació que ja s'ha fet altres vegades. Jordi Ballart considera injust no incloure aquest peatge en la rebaixa anunciada per la Generalitat. L'alcalde de Terrassa torna a reclamar la gratuïtat del peatge de les Fonts. Jordi Ballart considera injust no incloure aquesta barrera en la rebaixa de peatges anunciada pel govern de la Generalitat aquest dimarts. L'administració catalana ha aprovat un pla d'homogeneïtzació territorial dels peatges, que inclou una baixada de tarifes a la C32, al seu pas pel Garraf i al Maresme, i a la C33, al seu pas per Mollet. A més, vol implantar un sistema de peatge tancat perquè els usuaris de totes les autopistes catalanes acabin pagant un preu equitatiu per quilòmetre. Ballart recorda que la reivindicació de la gratuïtat del peatge de les Fonts no és nova. Lamenta que no s'hagi atès la petició i critica el perjudici econòmic i social que això suposa. El 2012, els alcaldes de Terrassa, Alella i Mollet ja van reclamar la gratuïtat dels respectius peatges per la mobilitat obligada dels residents i també per al teixit industrial i empresarial. També l'any passat, l'Ajuntament de Terrassa i les entitats socioeconòmiques de la ciutat van signar una declaració per reclamar a la Generalitat la gratuïtat del peatge. En aquest document alertaven de les repercussions d'utilitzar vies alternatives, retencions i col·lapses i l'increment de les emissions de diòxid de carboni. Més coses. A Terrassa, l'atur ha tornat a pujar. Al mes de setembre, la xifra de persones sense feina va créixer en un 0,6%. Amb aquest increment, el nombre d'aturats a la ciutat se situa ara en els 23.490. L'atur a Terrassa ha crescut al setembre en un 0,6%, és a dir, 130 aturats més que a l'agost. Es manté així la línia ascendent que ja es va registrar en els mesos de juny, juliol i agost. A 30 de setembre hi havia a la ciutat 23.490 persones desocupades, mentre que a l'agost n'eren 23.360. La taxa d'atur a la ciutat és del 20,66%. Respecte al mateix període del 2012, per contra, l'atur a la ciutat cau en 21 persones, és a dir, un 0,1%. El conjunt del Vallès Occidental es registra amb 84.719 persones sense ocupació, xifra que creix en 531, un 0,6%, respecte a l'agost, quan el nombre de desocupats arribava als 84.188. Amb aquestes dades, la taxa d'atur comarcal és del 17,88%. Si es mira al setembre del 2012, hi ha un descens de l'1%, amb 870 persones aturades menys. A Catalunya, l'atur s'ha incrementat al setembre en 9.253 persones, el que es tradueix en un 1,5%. La xifra total d'aturats se situa en 620.911 persones. Si es compara amb el setembre del 2012, l'increment del nombre d'aturats a Catalunya és molt similar, amb un 1,5%, és a dir, 9.575 persones. En el cas d'Espanya, l'atur ha augmentat al setembre en un 0,5%, amb 25.572 persones més respecte a l'agost. A Espanya hi ha actualment 4.724.355 aturats. I noves mobilitzacions en el sector del transport sanitari. Els sindicats han convocat una manifestació el proper 14 d'octubre. A més, hi haurà vaga del 28 al 31 d'aquest mes. El motiu és que algunes de les empreses, entre elles Ambulàncies Egara, han comunicat la seva intenció de desvincular-se del conveni del sector. Ho faran emparant-se en l'Estatut dels Treballadors, que permet la modificació substancial de les condicions de treball quan existeixin raons provades. Això repercutiria en la jornada, els horaris i el sou dels treballadors. Els sindicats ho consideren un abús i asseguren que faran un seguiment del procés de negociació a cadascuna de les empreses.
El PSC de Rubí rebutja el cessament de les regidores Anna Maria Martínez i Maria Mas, una mesura que l'alcaldessa Carme García Lorés va prendre fa una setmana. Els socialistes rubinencs demanen a García que retiri immediatament els decrets de cessament. Asseguren que suposen un atemptat contra els òrgans executius del partit escollits pels militants l'any passat. A més, creuen que la mesura afectarà greument el govern de la ciutat. El PSC de Rubí també demana a la Federació Vallès Oest que cessi Carme García Lorés del càrrec de presidenta de l'òrgan comarcal. Finalment, també sol·liciten a la direcció nacional del PSC que prengui les mesures disciplinàries adients en considerar que l'alcaldessa ha vulnerat els estatuts i el codi ètic del partit. Des de Rubí, amb gent de Rubí i dirigents. I els expliquem ara que a Terrassa el PSC ha posat en marxa una nova iniciativa. El partit ha organitzat un concurs de fotografia al voltant del festival Terrassa Noves Tendències. Segons han explicat, l'objectiu és defensar la cultura i obrir el partit a la ciutat. El PSC de Terrassa convoca un concurs de fotografia vinculat al festival Terrassa Noves Tendències, que té lloc a diferents sales i carrers de la ciutat del 3 al 6 d'octubre. Un jurat format per 5 membres premiarà la millor fotografia del certamen. Només s'acceptaran imatges a l'aire lliure. Cada participant en podrà presentar un màxim de 5. El premi és una càmera de fotos. Per participar només cal ser major d'edat i enviar les instantànies, que han de ser inèdites, en format digital JPEG abans del 20 d'octubre. Les bases es poden consultar a la pàgina web del partit. La Comissió de Cultura de l'Agrupació Socialista és l'organitzadora d'aquesta iniciativa que pretén acostar el partit a la ciutadania i potenciar el TNT. Creiem doncs, que pot ser una iniciativa molt bona perquè la gent també ens coneixi una miqueta més i que vegi que estem al costat dels terrassencs i que el que intentem és promocionar la cultura, perquè la vessant de cultura jo crec que és molt important. El veredicte del jurat es farà públic el 28 d'octubre en un acte que es farà a la seu dels socialistes terrassencs. A més, es farà una exposició amb les 20 millors fotografies presentades. I la Masia Freixa va acollir ahir al vespre la presentació del llibre Històries ocultades del nacionalismo català, un acte organitzat pel Partit Popular del Vallès Occidental. Hi va assistir el seu autor, el professor de la Universitat Abat Oliva, Javier Barraicoa. En el llibre es comenten des del revisionisme històric més de 200 mites que, segons l'autor, ha creat el nacionalisme català. És el cas, diu, de l'origen dels Mossos d'Esquadra, el cant dels segadors o la senyera. Per a Barraicoa, part d'aquest desconeixement prové del que s'ensenya a les escoles. Per exemple, a les escoles no s'ensenya mai a Verdaguer, no? Que Verdaguer, podem dir, és el veritable poeta de Catalunya de la Renaixença. No? I per què no es parla de Verdaguer? Perquè no escriu amb les normes de Pompeu Fabra. Llavors, per tal que els alumnes no entrin en conflicte llegint Verdaguer i veure que no es compleix amb les normes ortogràfiques de Pompeu Fabra, llavors no s'ensenya Verdaguer, la qual cosa és una aberració, no? perquè si hem tingut un poeta gran és Verdaguer. No? Els docents de les Balears continuen de vaga indefinida, una protesta contra el pla d'educació trilingüe del govern del Partit Popular. Avui, els professors de les Illes han rebut el suport de l'Assemblea Sindical de Terrassa. Una cinquantena de persones s'han concentrat aquest dimecres davant la seu del Partit Popular de Terrassa. Ho han fet per donar suport a la vaga indefinida del professorat de les Illes Balears i en contra del TIL, el decret de trilingüisme del govern Mauzà. La protesta ha estat convocada per l'Assemblea Sindical de Terrassa i ha aplegat diverses persones de la comunitat educativa de la ciutat. El manifest ha demanat que s'aixequin les sancions imposades a alguns professors de les Illes per no acatar el nou decret i no repartir de manera proporcionada les classes en català, castellà i anglès. Consideren que el que fa el PP a les Balears és el que s'aplicarà a Catalunya amb el desenvolupament de la LOMCE.
Llavors, Catalunya especialment, per les afinitats que tenim en la defensa de la llengua, perquè nosaltres també som un objectiu en el tema de carregar-se la inversió lingüística a Catalunya. El que els ha passat a les Balears és que ja els han aplicat directament el que serà el desenvolupament de la LOMCE i llavors han viscut el que seran aquestes conseqüències. Els sindicats tenen previst les properes setmanes estendre les protestes a tot l'Estat en contra de la política educativa del govern central i de les retallades de la Generalitat. Els expliquem ara que Ignasi Cosidó s'ha convertit en el president de la Fundació Antiga Caixa Terrassa. Ell serà l'encarregat de gestionar l'obra social de l'entitat, una feina que engloba serveis com ara la llar de l'ancianitat, el centre cultural o FUPAR. La nova Fundació Antiga Caixa Terrassa lluitarà per la continuïtat de les fundacions Amat Romans, Llar de l'Ancianitat i Centre Cultural, amb una gestió més acurada que garanteixi la viabilitat dels projectes. Aquest és el principal repte del president de la Fundació, Ignasi Cosidó, que afronta el futur amb optimisme, 3 mesos després de posar-se al capdavant de l'antiga obra social de Caixa Terrassa. Quan he conegut tot l'equip que ha estat gestionant durant aquest temps, tots aquests últims 2 anys o 3 anys, i veient com han fet i la trajectòria que han fet, les seves reduccions de dèficits que han anat fent en aquests 2 anys només en la seva gestió, en el qual vol dir una gran eficiència amb la seva gestió, vull dir, això em fa ser molt optimista de que serem capaços de tirar-ho endavant. Jo el que puc dir que hem de treballar molt per aconseguir que tot això funcioni, però segur no tenim res. Ho dic perquè no es pensi la gent que això ha arribat aquí i això ara marxarà sol perquè és un gran patrimoni. El patrimoni hi és, el patrimoni el tenim, però a veure, el que ara no tenim, una persona que ens podia cobrir tots els dèficits que podíem tenir. Per tant, hem de fer una gestió molt més acurada, molt més apurada, mantenint tota aquesta obra social que jo penso que és impressionant. Després que el BBVA adquirís l'antiga UNIM formada per les caixes de Terrassa, Sabadell i Manlleu, les obres socials de les 3 caixes s'han convertit en fundacions agrupades a la Fundació Antigues Caixes Catalanes. Cosidó considera que l'entitat terrassenca se n'ha sortit bé de tot el procés i destaca el suport del nou propietari. Que de tot el que podia passar, crec que ens ha passat el millor. El Banc Bilbao Vizcaya, en aquest últim any i mig que hi ha hagut inclús d'indefinició de tot el tema de com quedaria i tot, però ell ja s'havia quedat l'entitat bancària i l'entitat financera i ara és seva propietària, sense tenir-ne cap obligació, ells han finançat tots els projectes que hi havia endavant, igual que quan hi havia la Caixa de Terrassa. La Fundació Amat Romans té 330 treballadors i dona feina a més d'un centenar de persones més. La Llar de l'Ancianitat té uns 125 treballadors que l'últim any van atendre a més de 4.000 persones a banda dels 150 residents. Pel que fa al Centre Cultural, unes 100.000 persones van passar l'última temporada per l'equipament de la Rambla en algun dels espectacles, exposicions o activitats. Canviem de tema. La Policia Nacional celebra avui el dia del seu patró. A Terrassa, els actes s'han fet a la comissaria del carrer Baldric. Els seus responsables han fet balanç de les actuacions fetes i també s'han imposat distincions a alguns membres dels cossos de seguretat. Un any més i coincidint amb el 2 d'octubre, el dia de l'Àngel Custodi, la comissaria de Policia Nacional de Terrassa ha celebrat el seu patró. En la seva intervenció davant de totes les forces policials representades a Terrassa, l'inspector en cap de la comissaria de la Policia Nacional, Patricio Francisco García, ha fet repàs de l'actuació del cos en l'últim any. De totes les operacions dutes a terme, destaquen 34 detencions per casos de prostitució, 16 propostes d'expulsió per la llei d'estrangeria, 20 de detinguts per delictes de droga i diverses operacions contra el crim organitzat que han permès resoldre estafes per internet de pornografia infantil i delictes fiscals. L'inspector en cap ha destacat la bona col·laboració existent entre les diferents policies de Terrassa. Bueno, ya desde como policía municipal, ya desde que llegaron aquí, desde que llegamos nosotros aquí a la ciudad, pues ha sido estupenda y sigue siendo, seguimos teniendo una colaboración estupenda. Y con los Mossos de Escuadra, desde que llegaron, hemos estado haciendo continuamente operaciones dedicadas a ayudarles para el tema de seguridad ciudadana en todo lo relativo a delitos cometidos por extranjeros. El Dia de la Policia ha servit perquè s'hagin imposat 7 distincions amb la Creu al Mèrit Policial amb distintiu blanc, una de les categories de la Medalla al Mèrit Policial, instituïda el 1943 per oferir una distinció especial als membres dels cossos de seguretat de l'Estat, però també als altres cossos i personal laboral relacionat.
I com cada dia, temps ara per encetar el temps de la informació esportiva, un temps que ens porta, com és habitual, el nostre company, el Joan Gutiérrez. Joan, bona nit i benvingut. Bona nit, Òscar. Avui em sembla que comencem amb un repàs al futbol abans de donar pas al bloc poliesportiu, podríem dir. Sí, sí, avui tenim un bloc poliesportiu, ens fixarem en una persona, en un terrassenc que sembla ser que apunta alt en la modalitat de patinatge artístic, on serem una mica més el Llorenç Álvarez, però hem de començar parlant de futbol amb el Terrassa i el Sant Cristòfol, però per dos motius ben diferents. Comencem amb el Terrassa Futbol Club, que buscarà diumenge consolidar-se en la zona de play-off. El seu proper rival, a Gramenet, és penúltim i l'Olímpic sembla ser un escenari propici per sumar la quarta victòria consecutiva. De fet, des de la temporada 2011-2012, Miquel Olmo a la banqueta, que els agarencs no es trobaven entre els quatre primers. I d'això ja en fa un any i mig. Això sí, per rebre la grama, Miqui Carrillo haurà de buscar solucions per fer front a les baixes que tindrà. A les d'Ivan Álvarez i Marc Vilallosana s'han d'afegir els defenses Edile, que va sortir lesionat del camp del Sant Feliueng, i Pere Sagarra, que ha de complir un partit de sanció per acumulació de targetes. Tot sembla indicar que l'absència del central la cobriran Mario o Sergi Pérez, que evolucionen bé de les seves lesions i podien estar disponibles per a Carrillo. Montero ocuparia el lloc d'Edile al lateral esquerre. No deixem el futbol perquè el pressupost del centre parroquial Sant Cristòfol s'ajusta de nou al context de crisi econòmica. L'entitat va celebrar dissabte l'Assemblea General Ordinària, on, entre d'altres punts de l'ordre del dia, es va aprovar l'informe econòmic per a l'exercici 2013-2014. El pressupost torna a baixar aquesta temporada i serà de 200.000 euros, quasi un 15% menys respecte a l'anterior. Aquest descens es deu sobretot a que la partida pressupostària del primer equip, on cap jugador cobra, passa dels 52.000 euros als 40.000. Durant l'assemblea es va acordar també les baixes de Cristóbal Arrébola i Pedro Manjón de la Junta Directiva, on hi entra Gracia Moreno com a nova secretària de l'entitat. A nivell esportiu, la Junta del Sant Cristóbal va valorar positivament la permanència del primer equip a la primera catalana per setena temporada consecutiva, així com l'ascens del juvenil A a la categoria preferent. Yo te puedo decir que yo el follón que tengo en Papá Noel es espectacular, el follón que tuvimos en la... Tenim más obligaciones. Entonces, a partir de ahí, a la pregunta que tú hacías... I ara sí, parlem de patinatge artístic. Ja fa unes setmanes els informàvem de la medalla de plata aconseguida per Llorenç Álvarez en el Campionat d'Europa Júnior. Hem estat amb el patinador del Club Natació Terrassa, que s'ha mostrat molt ambiciós davant els propers reptes esportius. Llorenç Álvarez és ara mateix el màxim exponent de la secció de patinatge artístic del Club Natació Terrassa. Fa tan sols uns dies que va penjar-se la medalla de plata en la modalitat de lliure en el Campionat d'Europa Júnior que es va celebrar a Portugal. Va significar la seva segona medalla continental després que l'any passat aconseguís el bronze en l'Europeu Juvenil. L'agarenc toca de peus a terra. Sap que seguir els passos de Carla Vila o Alba Pérez, dues de les patinadores que han deixat empremta al club, és força difícil. Tot i això, es mostra molt il·lusionat. Per mi, a veure, ha sigut una gran alegria. En cap moment hagués pensat, quan anava cap a Portugal, poder aconseguir una medalla de plata en un europeu. I bueno, doncs això, l'any passat ja havia aconseguit la medalla de bronze en la categoria juvenil, però aquest any, el passar de categoria i ser dels petits i poder lluitar per un pòdium i al final aconseguir una medalla de plata tan ajustada amb la primera posició, doncs per mi va ser quasi la glòria, va ser com tocar el cel. I bueno, el que suposa doncs, aquesta medalla és donar-me compte de que la meva carrera encara té molt camí pel davant i doncs res, donar-me forces per l'any que ve poder intentar lluitar per un altre europeu i inclús per un mundial. Álvarez, a qui veiem en aquestes imatges, durant la seva actuació a l'europeu, va executar el disc curt sense pràcticament errades. Una actuació que el van situar líder per davant dels dos patinadors italians Claudio Palma i Matteo Barcaccia, màxims favorits a l'or. Només el grau de dificultat que Palma va interpretar en el programa llarg va privar l'agarenc de la primera posició per tan sols 3 dècimes. I acabem els esports amb unes imatges d'una disciplina
poc mediàtica, però que té molta tradició a la nostra ciutat. Estem parlant de les 12 hores de pilota a mà, 13è Memorial Joan Costa, que organitza cada any el Club Natació Terrassa. La jornada, amb un clar esperit festiu i lúdic, va aplegar representants dels millors clubs de Catalunya d'aquest esport, a més dels anfitrions, el Santa Coloma, la Casa de los Navarros, Atano, Club Natació Barcelona i Club Natació Igualada van participar en una competició que va servir un any més per homenatjar la figura de Joan Costa. Petits i grans van gaudir de la jornada, que va constar d'11 partits en categoria absoluta i 14 més en infantil. Doncs imatges d'aquestes tradicionals, 12 hores, és una vegada a l'any, Òscar, però sempre veiem, podem dir, un ampli ventall d'edats en aquesta modalitat, que dic, poques vegades les podem comentar, les podem veure, i les competicions pràcticament no les podem seguir, però sempre va bé veure que sempre hi ha també gent molt jove practicant aquest tipus de disciplines. Que s'ha de tenir una bona mà, i si no la tens, suposo que mica en mica la vas treballant. S'ha d'anar cuidant. Molt bé, Joan, doncs moltíssimes gràcies i fins demà. Vinga, adéu. Que vagi bé. Doncs és tot. Amb els esports arribem avui al final. Serà fins demà, a la mateixa hora. Recordin, això sí, que la informació continua a internet, al terrassadigital.cat i la ràdio municipal. A més, també ens poden seguir a les xarxes socials Twitter i Facebook. Bona nit i que descansin.